pràctiques energètiques o de gestió activa de la demanda. Finalment, en mobilitat ens plantegem bàsicament des dels ajuntaments impulsar infraestructures de recàrrega de vehicles elèctrics, però segurament no podem descartar la possibilitat que alguna iniciativa també fos per part de les cooperatives. Havíem previst aquí tenir incentius addicionals per l'adquisició de vehicles elèctrics, això no sé si al final ho podrem dur a terme, però sí que podem, a través de les cooperatives, contribuir a reduir els consums no només canviant a vehicle elèctric, sinó també millorant les nostres pràctiques de mobilitat, fomentant el transport públic o els transports alternatius, etc. Hi ha molt a fer i són inversions molt petites, segurament, però amb resultats que poden ser tangibles. Llavors, com plantegem el tema de les, o com plantejàvem el tema de les comunitats energètiques? Doncs això, aproximadament intentar que en sorgís una a cada municipi. Pot ser que hi hagi petits municipis que s'agrupin en una sola cooperativa, pot ser que algun dels grans en creï més d'una. I aquí, com deia, poden ser copromotores de projectes, com per exemple els parcs fotovoltaics, o promotores dels programes de cobertes, rehabilitació energètica, instal·lacions amb geotèrmia o accions per l'eficiència, bones pràctiques, etc. Llavors, ja pensàvem que podia tenir sentit crear una comunitat d'Osona agrupant les cooperatives, això després en parlarem més avall, i també creiem que hem d'impulsar, almenys des de l'òptica del Consell Comarcal, comunitats energètiques als polígons o agrupacions de polígon que impulsin també iniciatives energètiques. I per altra banda, probablement, quan tot això estigui engegat, podem també té sentit crear una taula de transició energètica una mica amb tot d'actors, diguem-ne, d'entitats actores en tot aquest àmbit, siguin administracions, cooperatives, empreses, empreses del sector, universitats, etc. I quin és el rol de les cooperatives energètiques? Per sintetitzar els grans conceptes, doncs, per una banda, articular els projectes associats a inversions i, per tant, en molts casos, tenir els actius que sorgeixin d'aquestes inversions, gestionar els projectes en la fase prèvia de construcció i després de gestió recurrent a nivell tècnic, legal, econòmic, amb el finançament i amb el màrqueting social, que vol dir captació d'usuaris. Hem d'intentar arribar a tothom amb els nostres projectes, diguem-ne, partint de la base que no tinguin barreres, que tinguin el mínim de barreres per entrar-hi, per tant, a partir d'aquí intentar arribar a tothom. I també ser una plataforma ciutadana d'energia per sensibilització, per mobilització social, per encoratjar i organitzar i coordinar projectes de noves pràctiques i per divulgar i tenir intercanvis d'experiències amb altres territoris o altres àmbits. I d'alguna manera creiem que les cooperatives d'energia han de ser una garantia del canvi de model, però també un element per accelerar-lo. Hem vist i comprovem, i ho dic com a regidor també, que des de l'administració pública moltes vegades és molt feixuc, és molt complicat i, per tant, molt lent de desplegar moltes de les iniciatives que voldríem posar en marxa. I pensem que per poc que puguem tenir els recursos mínims, des de les cooperatives podem també guanyar amb agilitat. I com jo moltes vegades dic en xerrades, amb transició energètica el temps compta, el temps importa, el temps és important i, per tant, si podem guanyar temps, molt millor. Per anar acabant, les actuacions complementàries que també havíem previst en el projecte serien impulsar alguna convocatòria de projectes d'innovació, si tenim el finançament, i després actuacions complementàries. Això potser d'entrada ho ha d'impulsar més l'administració pública, el Consell Comarcal amb els ajuntaments, però segur que amb la col·laboració de les cooperatives, com per exemple actuacions en pobresa energètica, extendre les oficines d'eficiència energètica, informació, etc., que ja existeixen a Osona Nord, programa de formació, educació, reciclatge de professionals, màrqueting i comunicació, alguna activitat d'emprenedoria, la participació en fires i el reforç
d'activitats d'aquest tipus a la comarca, la creació d'una plataforma de crowdfunding per inversors locals, la configuració, per exemple, d'una ruta turística de transició energètica o un pla d'ocupació per discapacitats, per exemple, i col·lectius vulnerables. I finalment, impulsar també a través de tots aquests projectes una plataforma de governança i, en definitiva, la digitalització de tots aquests projectes per facilitar-ne la gestió i per facilitar també l'intercanvi d'informació amb tots els actors participants, des d'usuaris fins a administració. I bé, podríem parlar de l'impacte que aquest projecte hauria de tenir en el territori, jo crec que ja ho hem dit abans, i per tant, que em sembla que ja m'he allargat, ho deixarem aquí. Insisteixo, o potser no ho he dit al principi, ho dic ara, hem fet un treball de trobar un nom en aquest projecte comarcal i, en principi, si no tinc mal entès, ahir el Consell va aprovar com a pla comarcal la denominació de projecte NEO, que seria Nova Energia Osona, que vol dir Osona en transició energètica, amb aquest logo, que és una mica com establir ponts entre el passat d'on venim i el futur que volem construir, incorporant cada cop més colors, més vida i més participació. I fins aquí. Per tant, Hermen, moltes gràcies, Hermen, per la presentació. I, per tant, el missatge és aquest, aquest projecte que n'heu sentit a parlar tots de Osona Ecotransició 40%, a partir d'ara es diu projecte NEO, Nova Energia d'Osona. Projecte NEO. Per tant, aquí el canvi de denominació. Molt bé, i a continuació, doncs, si us sembla, en Gil Salvans, que el coneixeu tots i que a més ha anat a molts dels municipis a fer la reunió inicial per explicar la transició energètica i la intenció de les cooperatives i de com crear les cooperatives locals, que és el director de l'Agència Local de l'Energia d'Osona, ens explica com tenim les cooperatives de la comarca. Gil, quan vulguis. Gràcies, Joan Carles. Bona tarda a tothom. Com diu en Joan Carles, amb la majoria dels que esteu aquí ens hem anat veient aquestes últimes setmanes als vostres pobles i als vostres municipis. Jo crec que és un èxit aquesta jornada. Estem aquí, crec que, si no m'he equivocat, som 14 o 15 municipis representats. Tenim 6 cooperatives creades, però en poc temps tindrem la resta. Esperem que tindrem la resta i altres municipis que aquest gener ja comencen a fer els primers passos. En l'apartat que vindria ara, la idea que tenim era que cada cooperativa, algun representant de cada cooperativa, en un parell de minuts, expliqui una mica en la situació que està a la seva comunitat o cooperativa energètica, en 2 minuts, perquè tenim el temps una mica apretat aquesta tarda, i per tant que cadascú faci 2 minuts, així tots veiem una mica com estem els 14-15 representants de cooperatives que estem aquí, i després ja farem un torn al final de la jornada de preguntes, de debat, de tot el que pugui sorgir, veient com està la situació de la resta de cooperatives. Si us sembla, ho faré per l'ordre que tinc jo fet el llistat de cooperatives, i és una mica l'ordre que s'han anat creant aquestes cooperatives, i per tant, no sé si, Hermen, tu mateix de Sant Pere Torelló, de la COSPES, vols explicar el projecte de Sant Pere? No, hi ha la presidenta, la Marta Buixader. Vale, doncs Marta, endavant. Hola, bona tarda a tothom. Molt agraïda per estar aquí amb vosaltres i a veure si em sé explicar molt ràpid. L'Hermen ho faria millor, això segur, però bueno, ho faig jo. Mireu, nosaltres ens vam constituir al setembre, exactament el 23 de setembre, i llavors vam rebre el registre i la notificació a finals de novembre, principis de desembre. Em balla una mica aquesta data, no recordo ben bé, però diria que ara al desembre. Engeguem amb 10 socis la cooperativa i ara mateix en tenim 35 ja d'aprovats i 17 sol·licituds pendents d'aprovar. Llavors, una mica la idea i la perspectiva és que puguem ser entre 200 i 300 socis i amb objectiu aviat i amb objectiu de poder arribar com a mínim a 500 o així. Una miqueta explicar-vos que tot això neix, jo crec que és molt social, a part de l'Hermen, que és qui impulsa tot això a Sant Pere, però comença en primer lloc l'escola, també en formo part jo, però a l'escola un bon any ens rebel·lem i fem una manifestació pel clima i decidim que els únics que ens poden ajudar
són els nostres referents del poble, no?, a nivell local, i llavors ens manifestem fins a l'Ajuntament dient que necessitem un canvi i que necessitem accions perquè amb tota la moguda de la Greta Thunberg i així, doncs els nanos s'activen. I a partir d'aquí és una acció bastant popular perquè 40 persones ja es posen en un grup a treballar conjuntament, així, sobretot amb l'iniciativa de la regidoria de Sant Pere de Torelló, de transició energètica. Llavors, els projectes i el projecte que ja tenim engegat, que és el de cobertes d'autoconsum, que aquest ja està iniciat, d'autoconsum compartit, perdoneu, i els projectes més recents i que hi estan treballant és el parc fotovoltaic, que hi podrà haver-hi possiblement, un parc que pot arribar a tenir uns 4 o 5 megawatts de potència, oi? No m'equivoco. I la promoció també de la rehabilitació d'habitatges, és a dir, tot el que seria rehabilitar energèticament tots aquests habitatges que poden millorar els tancaments i tot això, rehabilitar-los. No sé si he anat ràpid, no sé si m'he deixat res, Hermen, ajuda'm, ja que hi ets. Jo diria que una mica... Ara, és que no et sentim, Hermen. Perdó. No, havíem dit que per contrastar una mica el capital inicial, al nostre cas vam aprovar 100 euros de capital inicial. Sí. Que es pot arribar a desemborsar amb 3 o 4 pagaments. Això mateix. Perfecte. Moltes gràcies, Marta, i a la COSPES. El següent seria el cas de Balenyà Sostenible. Em sembla que també ens ho explicarà la Marta, de Balenyà. Endavant, Marta. Bona tarda a tothom. Soc la Marta, de Balenyà Sostenible, i està al davant de tot en tenim en Ramon Roig, que és el que ens ha liat amb tot això. Jo no sóc la persona més adequada per explicar, però us explico una mica com ho tenim nosaltres, ja que a mi em costa molt entendre tot el tema de l'energia, això d'un quilowatt i com anem amb watts i tot això, però intentaré de fer-ho bé. Nosaltres ho vam crear a finals d'octubre, així, nosaltres ja vam poder crear la cooperativa, vam anar al notari, ja vam tenir tot en el registre, el DNI definitiu i un compte bancari ja actiu també. O sigui que això ja ho tenim al 100% completat. Llavors, el que també és molt important és que la nostra idea és començar per 5 teulades, però ja les tenim cedides de l'Ajuntament. Que l'Ajuntament et pugui cedir les teulades, ostres, la veritat és que ens ajuda moltíssim. I aquest any ja 2 d'elles ja tenim el projecte executiu. O sigui que aquest any ja farem 2 i de cara a l'any que ve intentarem fer les 3 que ens queden. I res, jo el que més m'ha impactat és, el que ens agrada més és que això que ha explicat l'Hermen, la garantia d'un canvi de model, no? És l'objectiu important per poder-ho fer i no sé, em sembla que no... El dilluns vam fer un primer Consell Rector i amb l'aprovació de 15 nous socis, nosaltres ara actualment només som 10 socis, i diumenge fem una presentació en el poble on explicarem com va realment aquest projecte. Hem fet és que estic molt nerviosa, no parlo gaire en públic jo. Hem fet una difusió amb temes per l'Ajuntament, amb WhatsApp i tot, i la veritat és que la gent està responent i jo penso que ens costarà, però ja estem començant a fer un bon canvi. I res més, encantada d'estar amb tots vosaltres. Moltes gràcies, Marta. Passo el torn al Llum primer, a Santa Eulàlia de Riu primer. No sé si aquí em sembla que tenim diversos representants, no sé si l'Èrica, en Pau o l'Arnau ens volen fer 5 cèntims. La faré jo. Pau, endavant. Bona tarda, soc en Pau Prat, com ha dit. Aquí hi ha l'Èrica, la presidenta, l'Arnau Martí, el vicepresident, jo, que sóc el secretari,
I tenim la Cristina Uriel també per aquí, que és una vocal. Nosaltres també estem més o menys, com tots els altres, la vam començar a constituir a nivell escritural l'11 de novembre. Vam fer els ingressos, també tenim 10 socis que van ingressar els 300 euros corresponents cada un. En el grup, tenim un grup de WhatsApp i tenim cap a 70 persones ja interessades, esperant per poder ingressar. Hem fet tots els pagaments de les transmissions patrimonials, els actes jurídics documentats, i ara estem a l'espera de que el registre de cooperatives ens doni l'aprovació definitiva. Llavors, amb això ja estarem constituïts definitivament i els nostres socis podran començar a ingressar com a tals. També estem a l'espera de la cessió de la coberta. Nosaltres, de moment, anem per una coberta on podrem instal·lar els 100 quilowatts, que és amb el que començarem, i estem a l'espera que l'Ajuntament de Santa Eulàlia, és la coberta de la pista, ens la cedeixi i puguem començar a treballar ja a nivell tècnic. També tenim la subvenció a l'ICAEN demanada, també estem a l'espera, o sigui, bàsicament estem una mica a l'espera en aquests tres fronts. La veritat és que en el grup de WhatsApp tenim 60 persones, els fans absoluts interessats que ja volen ingressar, nerviosos, esperant ja de fer l'ingrés, però el rum-rum del poble és que si la cosa funciona i més o menys ho sabem explicar bé, hi haurà més demanda que quilowatts podrem oferir de moment. Però bé, això és una cosa que amb el Consell Comarcal, l'Ajuntament i tots, suposo que ho podrem anar solventant. Per part de Llum Primer, això és tot i oferint-nos pel que faci falta a qualsevol dels assistents. Gràcies, Pau. Passo el torn a Sant Julià. Em sembla que tenim la Gemma, la presidenta de la cooperativa Set Fonts. Hola, bona tarda a tothom. Com bé ha dit en Gil, soc la presidenta de Set Fonts Energia, la cooperativa creada a Sant Julià de Vilatorta i Vilallons. La cooperativa la vam engegar arrel de les reunions que vam fer a nivell municipal, que va venir la primera en Gil, i en la segona, on vam escollir el nom i de la qual ja vam sortir 33 socis que ja estàvem interessats en formar aquesta cooperativa. Comentar-vos que ahir vam anar a signar la constitució de la cooperativa, per tant nosaltres estem ja a punt de tenir els originals de la Constitució i, per tant, registrar-la al registre de cooperatives. I per part a nivell de projectes sí que tenim bastant enllestit, gràcies a que l'Ajuntament ja fa temps que va demanar de redactar un projecte per instal·lar plaques fotovoltaiques a sobre dels vestidors del camp de futbol. És bàsicament el primer projecte que ja hi estem treballant i pendents de tenir tota la documentació i la constitució de la cooperativa per poder demanar la subvenció. Per tant, ara estem molt actius aquests dies per poder tenir tots els tràmits fets i poder obtenir o beneficiar-nos d'aquesta subvenció. És un projecte que d'entrada és petitó, són 60 quilowatts, però que ja ens serveix per engegar i per agafar una mica de soltura amb tots aquests temes. No sé, molt contenta de veure tantes cooperatives i tanta gent implicada en el projecte. Gràcies. Perfecte. Gràcies, Gemma. Ahir es va crear la Sant Julià al dematí i a la tarda es va crear la de Taradell, o sigui que va ser un dia important ahir. Passo la paraula a la comunitat energètica de Taradell. No sé si Jordi, suposo que voldreu explicar com ho teniu. No sé si en Jordi o en Toni o l'Eugeni. No sé si abans he vist en Jordi, per aquí, no sé si... Jordi o Eugeni. Sí, comencen a xerrar. Sí, però tens el micro apagat, Jordi. En principi ha de ser el Jordi, Jordi, tens el micro apagat, ara. D'acord, gràcies. Jo em dic Jordi Espinar, soc com a secretari i en nom de la cooperativa. El president és l'Eugeni Vila.
volem agrair la invitació a poder estar aquí i esperem que la propera sigui presencial i potser amb més temps fem la proposta de que potser una jornada de dissabte al matí la llancem, aquesta proposta. Tal com ha dit en Gil, nosaltres vam signar a la notaria la constitució de la nostra cooperativa. Som 15 socis, comencem amb 15 socis i sòcies. Potser el més rellevant de la nostra cooperativa és que ja tenim 3 seccions en marxa. En concret, tenim una secció d'energia i mobilitat formada per 20 persones, una d'agricultura, consum i economia formada per 8-10 persones i una que es vol dedicar a formació i educació també per 8-10 persones. Cadascuna d'aquestes seccions s'ha fet una pluja d'idees i ara estem prioritzant objectius i també a la vegada consensuant amb el nostre ajuntament per anar sumant esforços i potenciar el pla de transició energètica municipal. Vull dedicar 2 segons a agrair les ajudes que hem tingut d'en Joan Canó, d'en Gin Salvans, de l'Hermen i del Ramon Roig, gràcies a tots. Nosaltres a cada reunió que fem anem resolent dubtes, però cada dubte que resolem ens surten 10 preguntes. Nosaltres tenim un poble extens, entre punta i punta dels habitatges hi ha 3.800 metres i d'ample tenim 1.000 metres. Per tant, el tema de les teulades municipals encara estem plantejant com les podem anar utilitzant, però ens sembla que potser hauríem de plantejar els camps solars, però tenim dubtes amb si tot el tema dels 500 metres, totes aquestes restriccions, més polítiques que no d'altra realitat, com poden limitar la construcció dels camps solars. També un altre, i per acabar, també ens agradaria saber la posició de Som Energia. Amb tots aquests projectes trobem a faltar quina ha de ser la seva posició o quin paper vol agafar amb tot això. Per tant, ens agradaria que en un futur tenir també saber, conèixer el seu paper. Res, moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. El següent seria el torn de Folgueroles. No sé si en Guillem o l'Ima volen fer una mica d'explicació. Hola, jo soc l'Ima, la regidora. Aquí hi ha en Guillem Bagaria i en Jaume Vivet, que sempre han mostrat interès en aquest tema. El que passa que podem explicar poca cosa. Vam fer una primera reunió a l'octubre per donar aquesta informació bàsica. Des de l'Ajuntament vam crear un enllaç perquè les persones interessades es poguessin apuntar. Actualment hi ha unes 55 persones interessades i està previst fer la reunió la setmana que ve, el dijous que ve, dia 20. Per tant, jo crec que a partir d'aquí començarem a caminar. No sé si en Guillem o en Jaume volen dir alguna cosa. No puc afegir gaire més, gràcies, Ima. Només dir això, sí que la setmana que ve ens hem de reunir, veure a partir d'aquí les persones interessades i com podem tirar endavant això. Jo només dic que gràcies tant al Consell Comarcal, en Gil, per poder venir a fer aquella xerrada inicial, per despertar també l'interès i també agrair a l'Ajuntament la bona predisposició i la implicació que estan tenint també amb això. I com m'ha dit l'Ima, tampoc podem dir molt més, perquè fins a aquesta primera trobada tampoc veurem quin és l'interès que hi ha, quantes persones realment es volen implicar i quins projectes es volen desenvolupar. En tot això ja us contactarem també els que teniu l'experiència perquè ens pugueu ajudar en aquest procés. Perfecte. Merci, Guillem i Ima. A Malla, em sembla que tenim la Cristina. Cristina, si ens vols fer 5 cèntims de com ho tenim a Malla. Sí, hola, bona nit. Bé, a Malla estem tot just començant. Hem format una comissió impulsora que som 4 persones, però hi ha molt d'interès i seguiment.
just hem tingut la reunió amb el Consell Comarcal, que en aquest cas va ser amb en Joan Canó, i res, havíem de reunir-nos abans d'aquestes festes de Nadal, però no ha sigut possible, i estem per començar ja a buscar nom, començar la cooperativa, o sigui, estem just a l'inici, molt a l'inici, però entusiasmats i creient fermament en aquest projecte perquè hem de fer la transició, és així, i res, que comencem, anem darrere vostra, però vindrem. Perfecte. Merci, Cristina. Tavèrnoles, no sé si en Carles us vol explicar també 5 cèntims de com està l'estat de Tavèrnoles. Sí, hola, bona tarda. Bé, nosaltres vam fer just una primera reunió veïnal amb en Gil, per parlar no només de cooperatives, sinó de, suposo, tot el que ha fet als altres municipis, de les possibles subvencions que hi hagin i tota la qüestió de parcs solars. Sí que arrel d'aquesta reunió hi va haver gent que va dir, escolta, doncs ens sembla interessant poder fer aquestes comunitats energètiques i aquestes cooperatives, i estem ara en procés d'això, de començar a fer una mica de llistat de tots aquests interessants i començar-hi a treballar. Vull dir, en aquest sentit estem molt endarrere de la resta dels que heu parlat, però bueno, ja mirarem d'anar-vos atrapant o anar-vos seguint en funció del que aneu fent. Perfecte. Merci, Carles. Tona, em sembla que tenim en Pep o en Pau. No sé si ens volen explicar també com ho tenim. Sí, comentaré jo molt breument perquè és igual que el cas de Tavèrnoles. Nosaltres vam fer una reunió a mitjans de novembre per tocar diferents temes i des de l'Ajuntament vam explicar un autoconsum compartit que tenim al municipi que subministra energia a 3 equipaments públics gràcies a que tenim la distribuïdora Estavanell Energia, que ens ho ha facilitat molt, ja que és complex ficar-ho en funcionament. I arrel d'això ens va sorprendre molt que realment va venir molta gent, al voltant d'unes 100 persones, i ens vam emplaçar, jo en aquest cas soc regidor de Medi Ambient i Energia, a fer un inventari de les possibles cobertes municipals que podem cedir a la cooperativa i ara, de cara a començaments d'anys, farem una convocatòria per motivar la gent que estigui interessada en formar part d'aquesta cooperativa. Per tant, estem també a l'arrencada, però la bo que tenim és que molts pobles ens heu aplanat el camí, ja tenim els documents, tenim una mica les propostes i anirem treballant en aquesta línia conjunta. Perfecte, Pep. Moltes gràcies. Al PENS, em sembla que tenim la Montse Estrada. Si ens vols fer 5 cèntims de situació del PENS. Hola, bona tarda a tothom. Doncs bé, nosaltres també estem com Tavèrnoles, com Malla. Hem fet una primera reunió que vam tenir la sort que també ens acompanyés en Gil per explicar tot aquest moviment, també amb temes de subvencions. Vam fer una xerrada així molt completa. I ens vàrem emplaçar a trobar-nos ara després de festes amb la gent ja interessada a tirar endavant aquesta cooperativa, perquè des de l'Ajuntament nosaltres el que volem fer és recolzar aquest moviment i tenim la possibilitat de cedir-hi una teulada que, em sembla que no m'equivoco, Gil, em sembla que són 70 quilowatts. Sí, el projecte, que vull dir que si hi ha l'interès dels veïns per tirar-ho en marxa, nosaltres serem allà per recolzar-ho i per fer el que calgui per ajudar-ho. I així estem. Ara, a finals d'aquest mes o el mes que ve com a molt tard, doncs intentarem ja començar tots els tràmits, si és que així els veïns ho volen, que després de la reunió amb en Gil, doncs el feedback que vam tenir va ser molt bo. Per tant, creiem que tirarem endavant. Perfecte. Merci, Montse. El cas de GURB, no sé si en Josep Casasses ha pogut entrar, si no, em sembla que hi ha l'Enric. Sí, hola, bona tarda. Em sembla que no hi ha estat en temps en Josep d'entrar. A GURB estem també una miqueta a fil com el PENS, com Tona, com Tavèrnoles, que hem fet ja la reunió. En el nostre cas, inclús ja també tenim nom, que és GURB Energia, i ara aquesta reunió la vam fer el 17 de desembre i passat festes el que procurarem ara ja, un cop hem passat festes, ja anar per aprofitar els estatuts, tal com han dit des de Tona, d'en Pep, aprofitar els estatuts d'altres pobles per poder fer el nostre, anar per signar i començar, perquè ja tenim 10 persones interessades, en total al poble hi poden haver-hi una quarantena de persones ja interessades, i a GURB tenim una casuística específica, tenim 4 fronts oberts, que és, diguéssim, el nucli urbà, on estem estudiant la possibilitat d'aprofitar un projecte del Cap i Casal per poder donar subministre en aquells 500 metres al voltant de l'Ajuntament. Tenim també molta gent interessada a l'urbanització de Serra Bonica, que
com bé sabeu, està com separada de GURB i aleshores allò forma un nucli particular. També tenim gent que ens està presentant dubtes i que vol col·laborar-hi, però que es troba molt, que a GURB això és molt comú, que hi ha molts disseminats i per tant la gent ens diu que volen col·laborar, però esclar, com ho poden fer, atès que has d'estar a aquesta distància determinada de la instal·lació. I per últim també tenim l'altre front que estem estudiant i com ho solucionem i quina sortida li donem, que és el polígon, que també tenim els industrials que tenen molt interès en muntar algun tipus d'aparcament en pèrgola de grans dimensions per poder generar molta energia pel polígon que GURB és potent. I estem en aquest punt intentant això, gratar posicions i estar com els que ja esteu molt més avançats. Perfecte. Merci, Enric. A Vilanova de Sau, Toni, no sé si vols fer-hi algun comentari, també fer una primera trobada. Sí, bueno, estem començant com els altres, tenim mitja feina feta perquè vam col·laborar una part en el grup de Taradell, per tant farem un copy-paste de Taradell per la nostra banda. Vilanova de Sau són dels dissenyadors. Perfecte. Gràcies, Àpat. Adéu. Vilanova de Sau som dels disseminats, per tant també estem amb aquesta cosa dels 500 metres, però de la reunió inicial van sortir unes 15-20 persones interessades i amb ànim de créixer. Simplement a veure quines són les condicions de lo dels metres, les teulades i aquestes coses. I endavant. Sí, també hi ha interès per la banda aquesta. Perfecte. Merci, Toni. Call d'Atenes, em sembla que teníem en Miquel per aquí, que vam fer una primera trobada. Miquel, no sé si vols dir-nos alguna cosa del projecte de Call d'Atenes. Sí, de moment hem fet la trobada inicial, que vas venir tu a parlar allà al teatre. Sí que semblava que hi havia molt interès, però aquest dia no hi va venir. Per les dates i això no va venir gaire gent, però des de l'Ajuntament es té les ganes i el poble, no sé, estem una mica encara molt als inicis. Veient tota aquesta feina que hi ha feta, és això, de seguida podem recopilar informació i coneixements i jo crec que tirem endavant bé. Perfecte. De Sant Vicenç de Torelló, no sé si ha pogut entrar algú al final. De Sant Vicenç hi ha en Josep Maria. És en Josep Maria, és que no l'he vist. Hi havia en Josep Maria. Sí, em sentiu? Sí, endavant, Josep Maria, perdona, és que no t'havia vist. Bona tarda. Bé, nosaltres estem molt com Balla, Alpens, GURB, Tavernoles, etc. Vas venir tu, Gil, a fer la xerrada, no era massa gent, però hem fet un formulari, l'hem distribuït pel WhatsApp i ja estem a la vora 50, no sé si arribem exactament interessats. Tenim el projecte de la coberta del pavelló, uns 80 quilowatts, que segurament ens el podem fer nostre des del punt de vista de la cooperativa. Buscarem més teulades, més cobertes i bé, hem de fer la reunió en breu, en una setmana o dues, i animar a tothom a constituir la cooperativa, que crec que tirarà endavant amb tota seguretat, i posar nom i anar a buscar el model de finançament, etc. i de gestió. Vull dir que molt bé. Perfecte. Merci, Maria. Prats de Lluçanès, em sembla que hi ha la Vanessa. Si vols fer algun comentari. Hola, bona tarda. Ara. Bé, nosaltres també, igual una mica com aquests últims que hem anat parlant, nosaltres vam fer la reunió el 22 de desembre amb en Gil, també va venir. Va haver-hi bastanta gent i molts interessats. I ara he agafat algunes idees d'alguns que ja esteu més avançats, que heu anat dient, vam crear un enllaç perquè la gent s'hi pugui apuntar, és bona idea i és una cosa que segurament farem nosaltres també. També tenim algunes taulades que creiem que podrien servir per fer-les servir, que en Gil ja ens va portar una mica de les que tenim a l'Ajuntament per cedir. I bé, i és engrescar la gent perquè anem cap a aquest canvi que convé. I bueno, aquí estem, al principi, seguint a tothom. Perfecte, merci, Vane. Jo diria que queda Olost, que aquesta com que tocava a mi, però no sé si la Sílvia o la Vanessa volen explicar-ho, si no ho explico un moment jo. Sílvia, Vanessa.
Per la meva part, deixo el càrrec al president, que s'explica molt millor que jo. Gràcies, Gil. Res, doncs a Olòs també vam fundar una cooperativa, va ser al novembre, la vam fundar al novembre, també som 10 socis que la vam fundar amb un capital social de 3.000 euros. En el nostre cas, cada soci pels estatuts són 50 euros. I tenim en ment, sobretot, 3 projectes que com han dit, com altres municipis, ja hem presentat la subvenció també a l'ICAEN, que tenim un projecte d'autoconsum compartit al pavelló municipal, un altre d'autoconsum compartit al camp de futbol que tenim, un antic camp de futbol a Santa Creu, i un altre sobre la taula del Casal d'Avis, en total uns 200 quilowatts en aquests projectes com a projectes inicials d'arrencar d'aquesta cooperativa. I la idea és que el dia 29 de gener fem una presentació pública i a partir d'allà comencen a entrar els nous socis. També tenim un llistat d'inscrits que actualment són 74 o 75 persones interessades al municipi i, per tant, aquesta és la situació de la cooperativa d'Olost. Jo crec que fins aquí el tema de cooperatives, no sé si m'he escat algú. Aquestes eren totes les que teníem controlades, però no sé si hi ha algun altre municipi que s'hagi afegit o així. I si no, passaríem a la següent punt del dia. Gil, una cosa. A Sant Hipòlit de Voltregà intentarem tirar endavant alguna cosa també. Però això sí que està totalment encara per començar a motivar la gent. Perdona, Miquel, que ja m'ho havies dit, tens tota la raó i m'ho he descuidat. No, Gil, només comentar que hem convidat també, estan assistint per una banda en Jordi Crespo, que és tècnic que ens està ajudant a Sant Pere, però també una mica en general el que seria el traspàs o documentar models per altres casos, per altres cooperatives. I després també saludant en Galdric Ruiz, que acaba de ser, diguem-ne, seleccionat com a tècnic de comunitats energètiques al Consorci de la Vall del Gès Orís i Bisaura, i que, bé, no sé si ha començat o no, però l'hem convidat perquè és una persona que ajudarà a impulsar tot això en el marc del Consorci. I, per tant, donar-li també la benvinguda i, com a mínim, a Sant Vicenç o a Torelló o a Orís, etc., serà una persona que esperem que vegi una mica i que transmeti tots aquests models que entre tots estan generant. Perfectament. Sí, és veritat. Jordi, Galdric, en Jordi ja fa temps que treballem en el projecte i Galdric ben sumat i en principi ens hem de veure aquesta setmana per començar a sumar esforços. Margarida, passo jo al següent punt. Ara li tocaria a la part de... Passaré la paraula a la... Bueno, no, primer parlaria jo un moment, i com que anem una mica tard ho faré molt ràpid, explicaré la part de les primeres experiències de projectes que tenim en ment d'autoconsum compartit. A veure si veieu la pantalla. Veieu la meva pantalla compartida? Veieu la pantalla compartida? Sí. Perfecte. Sí, Gil, perfecte. I a més, tota ella, ja ens explicaràs com ho fas. Perfecte, anem d'aprendre. Res, molt ràpid. Molt ràpid. És un tema de... Jo us explicaré l'autoconsum compartit, que serà un dels primers projectes. Aquí ja s'ha explicat, per exemple, la COSPE està altres projectes com Camp Solar, rehabilitació. Sabem que altres municipis també estan plantejant el tema de Camp Solar. Jo us explicaré molt ràpid el projecte d'autoconsum compartit. Em sento repetit, no sé si... Bàsicament, nosaltres el visualitzem com una primera pedra de tots els projectes. Seran projectes inicials. Les cooperatives no les creem només per fer autoconsum compartit. Sí que en moltes d'elles serà la seva primera actuació, el seu primer projecte. Per tant, és la primera pedra angular de molts dels nostres projectes. Bàsicament, ens centrem en una instal·lació col·lectiva, una instal·lació compartida i col·lectiva. Això es permet des del 2019, per un Real Decret del 2019. Es poden fer instal·lacions col·lectives. Bàsicament, en la majoria dels nostres casos ens situem en un autoconsum compartit amb excedents acollit a compensació, que vol dir que ens compensen l'energia en hores que no la consumim, perquè si no la retribució no ens sortiria tant a compte. Bàsicament, els 3 requisits principals, un d'aquests 3 s'han de complir, és a dir, per fer un autoconsum compartit hem d'estar connectats amb baixa tensió a distància inferior a 500 metres. Això de la baixa tensió ara també ja, en principi, et podràs connectar a mitja i compartir, però encara la normativa actual és baixa,
o podem estar sota una mateixa estació transformadora de baixa tensió o estar en un cadastre que tinguem els primers 14 dígits els mateixos. Només se n'ha de complir una d'aquestes. Ho dic perquè hi ha alguns municipis, com el cas de Malla, Tavèrnoles, etc., que ens interessa molt la part del mig. La majoria estem situats a la part de dalt, a 500 metres, però és una O en el segon cas i, per tant, en molts casos podrem agafar la segona. Dir-vos que tot això esperem que canviï. És a dir, quan surti la llei de comunitats energètiques, esperem que aquests 500 metres com a mínim passin a ser 2 quilòmetres o, com altres estats, la majoria europeus, que passen a ser 5 quilòmetres. Molt ràpid, ja ho hem anat comentant des del Consell Comarcal i la majoria i molts dels ajuntaments de la comarca ja hem avançat feina els darrers mesos. Bàsicament tenim molts estudis a diferents espais per instal·lacions de plaques. La majoria dels que esteu aquí, el vostre ajuntament, ja ha fet algun projecte pensat en comunitat energètica, pensat en fer una instal·lació de tota una teulada per compartir energia. També hem elaborat o tenim elaborat un model de plecs de cessió d'ús de teulades públiques. Per tant, aquells ajuntaments que volen cedir teulades públiques tenim un model inicial que després s'ha de treballar amb el secretari de cada ajuntament. Com també ja s'ha dit, tenim una proposta d'estatuts per crear les comunitats energètiques, que molts de vosaltres ha estat compartit i tots els que heu anat creant ho heu fet en base a aquests estatuts. I també, a més, vam treballar amb la gent de Tàndem i en el cas de Tàndem, el pla, una eina que ens ha de servir per valorar la viabilitat econòmica d'aquestes cooperatives. És un Excel molt complet que allà podem anar col·locant quants socis som, quins projectes estem fent, el finançament, els préstecs que aconseguim, les subvencions, i anem veient la viabilitat econòmica de les nostres cooperatives i comunitats energètiques. Molt ràpid, alguns exemples de projectes. Com s'ha dit en el cas de Balenyà, Balenyà ja s'ha dit 5 espais municipals a la cooperativa. Aquí veieu els números. Estem parlant que el primer projecte, si no m'equivoco, Marta i Ramon, que executareu serà la teulada de... Perdoneu, aquí posa escola i és escola bressol, la llar d'infants. Em sembla que al final ens hi cabran 50 quilowatts i si tot va bé serà un dels primers projectes que arrencarem en aquest format. També aquí perquè veieu la distribució de Balenyà. Balenyà, amb els 5 projectes, els 5 espais que s'ha dit, dona servei a totes les llars situades al nucli del municipi de Balenyà. Per tant, aquests 500 metres a Balenyà serveixen. A altres municipis no és suficient, però en el cas de Balenyà sí. El cas d'Olost, també, com us he dit, tenim 3 projectes principals i la intenció és que durant el mes de gener i febrer, dependrà una mica del ple que celebrem, s'ha dit els 3 primers espais, el camp de futbol, que és un antic camp de futbol a Santa Creu, la teulada del Casal d'Avis, la teulada del pavelló. També tenim els projectes executius ja del pavelló, que ens hi fem una instal·lació de 118 quilowatts i 100 quilowatts nominals, i també tenim el projecte de 50 quilowatts al camp de futbol de Santa Creu. Per tant, i els 3 primers projectes ja han estat sol·licitats en subvencions a l'ICAEN. Aquí un resum del model del projecte que ens ha entregat la Diputació del pavelló del camp de futbol, que ens agafa quasi mig municipi. Santa Eulàlia de Riuprimer, també tenim, des d'avui, avui he vist el corredor del projecte de la teulada de pista esportiva, que també ens hi cabran 100 quilowatts, per tant, l'Ajuntament tindrà aquest projecte que també el cedirà a la cooperativa, i la intenció és que en les properes setmanes o propers mesos l'Ajuntament cedeixi aquesta teulada a la cooperativa. I en una segona fase segurament es treballarà, potser no el Roure Xic, la llar d'infants, sinó potser l'escola, la teulada de l'escola. Un altre cas, per exemple, el PENS, que la Montse va comentar. El PENS ja tenim redactat. La primera fase podria ser la de la fàbrica vella, que ens hi caben 90 quilowatts de potència pic, però serien nominals de 70. Aquests 500 metres en municipis com el PENS són molt interessants, perquè, com podeu veure, aquí veieu, tenim el resum del projecte, però també la viabilitat econòmica segons el projecte. Vull dir que en 5 anys aquesta instal·lació sense subvenció estaria amortitzada si fem una comunitat energètica amb veïns i veïnes. Però en el cas, per exemple, del PENS, els 500 metres i la situació d'aquesta teulada, que està força al mig del nucli, ens permet abastir tot el municipi. I encara tindríem una segona fase amb la teulada de la SATI per acabar de potenciar el projecte. Bàsicament, estem treballant en aquest tema d'autoconsum compartit de teulades fotovoltaiques públiques, que és un dels models. També haurem d'anar a teulades privades. I aquí l'Hermen sempre ens insisteix, les teulades públiques donen per molt poc, són la primera llavor que plantem, però no en seran suficients i per tant hem de treballar un model molt més ampli, molt més potent. La idea és que els projectes l'executa i el finança la cooperativa. Els recursos econòmics sortiran d'un crèdit amb alguna entitat financera, més subvencions que puguem aconseguir. Ja s'han fet els primers contactes i aquí, si potser al final tenim més temps, en Ramon o l'Hermen volen explicar els primers contactes amb
amb COP57 o amb FIARE, ja s'han realitzat i en principi ho veuen amb bons ulls. I a més, com s'ha dit, alguns d'aquí hem demanat les primeres subvencions per projectes a l'ICAEN i molts dels altres arribareu. Jo encara avui he parlat amb l'ICAEN i m'han dit que a mesura que anem tinguent projectes els anem demanant perquè la intenció és que, encara que s'acabés aquesta primera remesa de pressupost, no fer noves convocatòries, sinó anar donant entrada en aquests projectes. Finalment, molt ràpid, el vincle que estem treballant és que el vincle soci i cooperativa per participar en aquests projectes d'autoconsum, no en els tots, estic parlant concretament d'aquests d'autoconsum, seria establir un contracte de compra-venda d'energia entre la cooperativa i el soci, un PPA, que es coneix com a PPA, però finalment és un contracte de compra-venda d'energia, fixar un preu euro-quilowatt anual que el soci haurà de pagar a la cooperativa segons la producció de la instal·lació, i amb aquest finançament és el que la cooperativa retornarà el préstec que haurà demanat per finançar el projecte. Estem parlant que el preu pot variar entre els 0,12 i els 0,18 euros quilowatt hora els primers anys, els anys que s'ha d'amortitzar la instal·lació. Penseu que l'energia, si agafem els preus mitjans, per exemple, de Som Energia d'aquest mes de gener, és de 0,30, 0,29, 0,30. Per tant, a 0,18 és un preu ja molt econòmic i estem finançant el projecte. I una primera estimació que podríem, si és molt ràpida, 1 quilowatt per soci són uns 1.400 quilowatts hora anuals, serien a 0,15 seria una quota anual de 200 euros i l'estalvi rondaria els 280 que hauria tingut el soci. Per tant, encara pagant aquesta quota encara podria tenir un retorn econòmic de 80 euros. El planteig inicial de Balenyà, Ramon, si m'equivoco em desdius després, però la idea seria que els 2 primers anys es treballés a 0,15 euros quilowatt, el següent any s'hauria d'anar analitzant, però la idea seria anar reduint aquest cost de l'energia fins a arribar a un 0,09 o així de cost de l'energia de venda, de compra-venda de la cooperativa amb els socis. A més, Sant Pere de Torelló, a través del suport de la Diputació, estan treballant un model de contracte PPA i crec que aquest model ens pot servir per la resta o tenir un exemple per anar compartint i anar establint la relació entre els socis i la cooperativa. A partir d'aquí deixo de compartir. Encara estic compartint, Sí. Vale. Ara ja no, oi? Sí, encara. Ara. Vale, ja està. Vale, perdoneu. I sense més entrebancs, passaré la paraula a la Blanca Pellicer, de l'Ateneu Cooperatiu de la Catalunya Central, perquè ens expliqui els serveis que presten des de l'Ateneu i que ens pot anar molt bé per alinear-se en el nostre projecte i crec que en els pròxims mesos hem de col·laborar molt colze a colze. Blanca, merci. Hola a tothom. Espereu, tinc una petita presentació que serà curta, però aviam si puc compartir-la. Em presento, soc la Blanca de l'Ateneu Cooperatiu de la Catalunya Central i aquí també hi ha la Mireia Frank i el Lluís, que també són de l'Ateneu Cooperatiu. No trobo la presentació, perdó, no és igual, no la comparteixo perquè no puc. No se m'obre. Començo a explicar-vos què són els ateneus cooperatius. Perdona, Blanca, si vols ens l'envies després i a tots els assistents els enviarem després, Ens l'envies i després la compartim, si et sembla, Ara ens expliques i després la compartim. Gràcies. Tampoc era gran cosa, però era perquè fos una mica més visual l'explicació dels ateneus. Bé, els ateneus cooperatius som un servei públic que està format per més de 300 entitats entre públiques i privades amb bastanta experiència al sector de l'economia social i cooperativa. Som un dispositiu públic que està finançat pel Departament de Treball de la Generalitat i el Ministeri d'Empleo i estem en funcionament des del 2017. Actualment hi ha 14 ateneus cooperatius a Catalunya i tots oferim uns mateixos serveis. En primer lloc, fem recerca i diagnosi en economia social i solidària a través d'eines propis per fer el seguiment de l'evolució de la situació d'economia social al territori i també potser plantejar noves estratègies en diferents àmbits.
Llavors també tenim una part que fem divulgació i sensibilització realitzant actes, jornades, debats, sessions de treball i formacions específiques enfocades amb l'objectiu d'arribar a més públic l'economia social i solidària. També intentem facilitar la intercooperació i el treball en xarxa i la dinamització territorial donant resposta a demandes de les entitats i projectes del territori. I llavors hi contribuïm facilitant processos, oferint també assessorament, posant en contacte les entitats amb aliances claus, etc. Llavors tenim una altra línia que és la formació per la promoció i creació i consolidació de projectes d'economia social. És un dels serveis bàsics de l'Ateneu, que és aquesta formació permanent tant per a emprenedors i projectes d'economia social com per també gestories i assessories i també fem formacions tant a escoles i a universitats. I finalment també un altre dels serveis que també ja hem començat a treballar aquí amb alguna de les cooperatives és l'acompanyament per la creació i la consolidació de projectes d'economia social, que fem assessorament i suport cooperatiu tant per noves iniciatives per la creació principalment de cooperatives, però també d'altres entitats d'economia social. I a més també oferim acompanyament a la consolidació i creixement d'entitats ja existents. A banda també tenim línies específiques sobre la transformació d'altres entitats en cooperativa o empreses que estan en situació de relleu, en situació de tancament i les acompanyem en el relleu cooperatiu. I a més també disposem de diversos punts d'informació habituals a tota la Catalunya central. Finalment, només comentar que l'Ateneu Cooperatiu de la Catalunya Central inclou 5 comarques, ara que són el Bages, Berguedà, Moianès, Osona i Solsonès. I bé, una novetat d'aquest any és que, a banda de tots aquests serveis genèrics que tenim, també tenim dos cercles que li diem, que són espais que oferim també els mateixos serveis. Intentarem oferir també activitats i serveis complementaris amb 2 temàtiques sectorials concretes, que són l'agroecologia i la cultura. A banda que també, vist l'interès en temes de comunitats energètiques i habitatges i altres temes, també tenim propostes o actuacions concretes. I res, finalment només comentar que aquest any l'Ateneu està format per 22 entitats en genèric i més 13 entitats que formen aquests 2 cercles d'agroecologia i cultura que us he comentat. I res, ja per acabar, posar-nos a disposició a totes les cooperatives, tant les ja creades com a les noves que s'han de crear, perquè compteu amb el nostre suport també quan sigui necessari. I res, que gràcies també per convidar-nos aquí a l'organització. Moltes gràcies, Blanca. Gil, em deixes dir una cosa? Sí, i tant, Mireia, endavant. He passat la paraula a la Blanca perquè m'ha dit la Blanca. No, sí, estava pactat així. Aquest matí em dic que he tingut una reunió i aprofito per explicar-vos. A nivell de comarca, totes les cooperatives i entitats d'economia social estem sota una organització informal que en diem l'Alternat, que organitzem coses, sobretot de difusió. I avui començar a planificar l'any 2022. Què volem fer com a Alternat, aquest grup d'entitats que a la comarca ens movem al voltant del cooperativisme. I ha sortit que per què no donar suport a aquesta iniciativa de les comunitats energètiques i dedicar al setembre, que és quan acostumem a fer el mes de l'economia social a Osona, potser parlar amb vosaltres i dir, ostres, per què no organitzem un show ben gros al setembre? Normalment ho fem a Manlleu, un show ben gros a Manlleu al setembre per convèncer a molta més gent perquè s'assumi a les comunitats energètiques. Aquí llenço la idea, tenim temps per anar-ho treballant, però si creieu que val la pena i que convé mobilitzar gent, oferim aquesta eina. Moltes gràcies, Mireia. Jo crec que de seguida l'agafarem aquesta idea i ens hi apuntarem. Vull dir que jo ho trobo molt interessant.
passo la paraula ara sí a en Ramon Roig per si ens pot explicar i començar a explicar i treballar una eina que creiem molts que serà bàsica perquè aquest projecte triomfi, que és la creació d'una cooperativa de segon grau. Ramon, endavant. Hola, què tal? Espera, projecto. Es veu? Presentació? Sí. Sí. Bueno, primer de tot molt content per l'èxit d'aquesta sessió. La veritat és que jo crec que si fa un temps haguéssim imaginat quanta gent podíem ser avui, difícilment hagués pensat aquest volum de cooperatives, d'iniciatives i que arrossegaran una quantitat de veïns de la comarca d'Osona bestial. Per tant, realment estic molt content de que això hagi tingut aquest recorregut que està tenint. També una amenaça, o sigui, no sé si estàveu avorrits, però ens ve molta feina per davant. L'única cosa que suposo que ens divertirem i compensarà que sigui així. Us plantegem aquí volíem parlar-vos del tema de la constitució d'una cooperativa de segon grau. O sigui, portem ja 12 cooperatives constituïdes i ara ja parlen de constituir-ne una altra, no? Però us volem explicar el per què i en tot cas seria una cosa que en les properes setmanes, mesos, hauríem de començar a treballar si és que tots ho veiem una mica així. És una reflexió que amb l'Hermen i amb en Gil portem feta des de fa molts mesos, que això ha d'acabar creant una cooperativa de segon grau, i ara us explicaré el per què. I ara veient l'èxit de totes aquestes iniciatives, tots jo crec que això sí que ho tenim ja molt a la porta. Us explico què és una cooperativa de segon grau. Una cooperativa de segon grau ve definit, les cooperatives, com sabeu, hi ha una llei catalana, és una cosa que ja va traspassar de la Generalitat de Catalunya, per tant, la Generalitat de Catalunya fa la seva pròpia llei de cooperatives, i en aquesta llei de cooperatives del 2015, que es va aprovar el 2015, parla de les cooperatives de segon grau, i si ho veieu, la part que us he subratllat aquí dalt, doncs tenen per objecte la intercooperació. Jo crec que aquest és la principal finalitat de les cooperatives de segon grau. És a dir, hi ha diferents cooperatives, cooperativa 1, 2, 3, 4, les que siguin N cooperatives, que veuen la necessitat d'intercooperar entre elles perquè si intercooperen són capaces de fer el que volen fer de forma molt més fàcil, molt més àgil, molt més eficient, amb molts menys costos o el rol que sigui, no? I aleshores fan aquesta cooperativa de segon grau. I en aquesta cooperativa de segon grau li traspassen una part de les feines a desenvolupar perquè a nivell de cada una de les cooperatives seria feixuc. Poden haver altres nivells d'integració, per cooperatives de segon grau, que són integracions econòmiques, integracions empresarials, fins i tot es pot parlar de grups cooperatius, però jo crec que la idea que aplica en el nostre cas és bàsicament la primera excepció que hi ha aquí a la llei catalana, que és la de la intercooperació. Exemples de cooperatives de segon grau, el més conegut al nostre Espanya seria Mondragón. Mondragón va néixer com una cosa molt petita el 1956, fruit d'un mossèn, el pare Arizmendiarrieta, que va arribar a la vall on hi ha la població de Mondragón, i era una vall absolutament deprimida i allà va veure que l'única possibilitat de treure aquella vall endavant era començar a crear llocs de treball, començar a crear una indústria que donés feina, perquè realment era una zona molt deprimida dins del que és el País Basc. En aquests moments, Mondragón és una brutalitat. Són 95 cooperatives, són 80.000 persones contractades i és el primer grup empresarial del País Basc. Per tant, algo que el 1956 tampoc és que estigui tan lluny, que va néixer fruit del mossèn del poble que havia arribat allà en aquell poble, doncs ara és realment un monstre. I el que fa Mondragón és, amb totes aquestes cooperatives de primer grau, unes dedicades cadascuna dedicada a les seves coses, els dona uns serveis
que els hi facilita una mica la vida a l'hora de fer la seva feina. A nivell de Catalunya, al Mondragón no hi ha distància, ja ho fixeu, 80.000 persones a Mondragón, Clade, grup empresarial, són 5.800, però seria l'equivalent més proper a nivell de Catalunya. Ja us ho avanço, perquè suposo que al final tot s'acaba sabent. Jo personalment, a nivell professional, soc el director de Clade. Per tant, aquí també estic fent una mica d'autocampanya, però Clade és una cooperativa de segon grau i agrupa totes aquestes cooperatives que hi ha aquí sota. Abacus, de fet, Abacus i Som ara s'han fusionat, per tant, és una sola empresa, però Plana de Vic, que és d'aquí a la comarca, Corba, que és una altra indústria, una altra agrària, diferents, o Suara, que és la cooperativa més gran de Catalunya, amb més de 4.000 treballadors. En l'altre àmbit en el qual és molt habitual que s'hagin creat cooperatives de segon grau és en el sector agrari. Per què ha passat en el sector agrari? Tots petites cooperatives, per exemple, Fruits de Ponent, que és el que us he posat aquí, petites cooperatives que difícilment podien seguir la seva feina d'internacionalització, d'industrialització per fer un calibratge de les fruites que agafen en el camp i que arribin a la botiga amb òptimes condicions, revisant que totes siguin de la mateixa mida, les peres, les pomes, no sé què. Això és molt complicat a nivell de cada una d'aquestes cooperatives petites i el que s'han fet és crear cooperatives de segon grau, com és el cas de Fruits de Ponent, que el que han intentat és tirar endavant un projecte comú amb molta més força. Penseu que Fruits de Ponent és la principal proveïdora de les grans supermercats quan anem a Anglaterra, que són el Tesco. Cap d'aquestes 4 cooperatives que formen part de Fruits de Ponent hagués estat capaç de fer això d'internacionalització si no hagués estat perquè s'han agrupat. O sigui, les raons per les quals es creen cooperatives de segon grau són molt diverses. De fet, ja he trobat un article que parla de quines són les raons que es creen cooperatives de segon grau i destaca la necessitat de ser més competitius, l'accés a les noves tecnologies. Això, de fet, aplicaria en el nostre cas. Nosaltres necessitarem tecnologia, necessitarem que hi hagi sistemes de quantificació de l'energia que estan generant les nostres plaques i de facturació d'aquesta energia. Per tant, això ho necessitarem. Necessitarem també economies d'escala, perquè fer això individualment per cadascuna de les nostres cooperatives pot ser complicat, són uns elevats costos. I, en canvi, fer-ho conjuntament segurament ens sortirà molt més bé. I després podrien haver altres arguments de defensa del moviment cooperatiu, de societats de base cooperativa o de causes socials. Però, en certa forma, nosaltres, com a tots aquells projectes als que ja aneu una mica més avançats, els que veniu a darrere, tots els que s'estem iniciant, necessitarem temes de tecnologia, temes de facturació, de com facturem això, de comptabilitat, d'administració. Jo ara, per exemple, aquests dies començava a veure que hi ha moviments en el nostre compte bancari que ja és operatiu 100% i em va agafar una mica de pànic i, ostres, no podem contractar cap comptable perquè no tenim massa crítica per fer això, però hem de tenir una mica de control de les primeres factures que estem pagant. D'aquí 4 dies haurem de fer una declaració d'IVA. Tot això ho hem d'intentar portar-ho a terme. Fer-ho nosaltres, potser amb aquesta cosa particular podem anar a buscar un gestor, però amb altres serà d'allò. Temes de governança, se'ns començaran a donar socis. Com deia la Marta fa un moment, vam aprovar la incorporació de 15 socis i jo confio que la setmana que ve serem més de 100, perquè després del cap de setmana espero realment aconseguir aquests. O fins i tot serveis d'enginyeria, I la gestió de tot això és complexa, o fins i tot els temes de comunicació i màrqueting, que suposo que tots esteu fent el mateix. La presentació us l'esteu fent vosaltres, cadascú va trampejant, va mirant d'altres llocs, el que li agrada més, el que li agrada més, però la veritat és que anem fent tots esforços, però que aquí caldrà organització, caldrà estructura per fer servir tot això i que, a més,
clar, que sigui una estructura que, per dir-ho d'una forma, no se'ns mingi tots els costos, tot el benefici que estem obtenint per una altra banda. Estem aconseguint generar una energia més econòmica, però, clar, el que no podem fer és que amb els costos d'estructura se'ns en vagi tot aquest benefici, perquè jo crec que l'important és fer la transició energètica, però fer la transició energètica amb un punt de vista favorable des d'un punt de vista econòmic és molt més fàcil que si a sobre que si el que ens costa és més car que el que ja ens costava abans. Serà més difícil fer aquesta transició energètica. Per tant, hem d'aconseguir això, però fer-ho amb uns costos baixos. Aleshores, aquí algú podria dir, bueno, i per què hem fet tantes cooperatives de primer grau i d'allò? Bueno, jo crec que té sentit, té molt sentit el que hem fet, o almenys quan ho vam pensar que tindria sentit. És a dir, mantenim una identitat local, això és molt important, cadascú se sent molt la seva pròpia. I a més, manté la capacitat de decisió. Cada un dels vostres municipis ha explicat la seva història, el que estan pensant, i hi ha moltes similituds entre tots, però no tots són idèntics. Cada municipi té les seves casuístiques i cada municipi té de ser capaç de dir nosaltres volem anar per aquí perquè aquesta és la via que ens interessa més. Per tant, aquesta capacitat d'autogestió a nivell municipal és molt important. Però això no treu que també tinguem necessitat d'unes estructures organitzatives més especialitzades. I aquestes estructures organitzatives més especialitzades en el tema de gestió de les altes dels socis, del llibre de socis, de com es fa tots aquests processos que tots anem trampejant i anem intentant copiar, però que al final voldrà dir que ja haurà d'haver... I ara ho fem tot amb voluntariat, no? Jo tinc sort que té un consell rector que de seguida tothom se m'apunta, no? I tothom, no, el de les altes no pateixis que ja ho faré jo. O sigui, que des d'aquest punt de vista hi ha molt bona intenció, molt bona voluntat, però hi haurà un moment en què això serà gros i la bona voluntat haurà de quedar substituïda per estructures organitzatives especialitzades que sàpiguen fer allò, però que, a més, ho sàpiguen fer i que ens ho facin a totes les cooperatives que ens interessi, perquè això, evidentment, és opcional per cadascú, ningú està obligat a entrar en una cooperativa de segon grau, però que, a més, això de ser unes estructures especialitzades, que ho facin amb màxima eficiència, o sigui, amb els mínims costos possibles, perquè, si no, el que haurem guanyat per una banda ho haurem perdut per l'altra ràpidament. Aleshores, era explicar-vos això, era explicar-vos una mica aquesta idea que si ara havíeu pensat que amb la cooperativa de primer grau ja havíeu acabat, que nosaltres creiem que no, que hem de seguir i hem de pensar en aquesta cooperativa de segon grau i si ens hi anem posant en les properes setmanes, mesos o el que allò, jo crec que molts mesos tampoc, però una setmana sí, doncs us he posat aquí una mica les idees bàsiques perquè hi pugueu anar pensant. Per crear una cooperativa de segon grau, què es necessita? Doncs com a mínim dues entitats jurídiques, dues persones jurídiques. Això ho tenim superat perquè, si no m'equivoco, crec que ara ja som 6 ja que s'han constituït. Que les que no esteu constituïdes no teniu forma jurídica, però les que estem constituïdes sí que ja podem fer allò. Per tant, ja això facilita moltíssim. Les que no esteu constituïdes, després, si us interessa, doncs us podeu incorporar i fer cada vegada més gran, perquè quantes més siguem, millor serem capaços de fer més potent aquesta cooperativa de segon grau. I una altra vegada, la mateixa història, que aquesta ja us deu sonar de la primera part de les vostres creació de les primeres cooperatives, que és el capital mínim, els 3.000 euros. Si fóssim 6 cooperatives, doncs són 500 euros per cooperativa, per tant, ja... I a més, que això no és despesa, teòricament és inversió, és aportar capital amb allò. Per tant, no és que estigueu provocant ja una despesa de 500 euros en el vostre compte de resultats, sinó que l'únic que feu és, en comptes de tenir-los al banc, tenir-los invertits en una cooperativa de segon grau. Si volguéssim començar a treballar, i avui ja era només llançar la idea, evidentment no és posar-nos a treballar, però que us comenci a sonar la música i si us sembla en les properes setmanes, no sé com, a través del Gil, ja ens hi posaríem a treballar, doncs el primer que hauríem de fer és preparar uns estatuts,
entre totes les cooperatives, i jo diria que aquí no només les que estiguem ja constituïdes legalment, sinó totes les que estiguem constituïdes i les que aneu venint, preparar aquest lloc i podríem buscar models existents, adaptar-los i, a més, podem tenir fàcilment assessorament legal extern, que ens diguin una mica, que ens orientin en aquest sentit, o fins i tot des de l'Ateneu és possible que també jo crec que ens puguin ajudar. Per tant, des d'aquest punt de vista seria un punt a tenir en compte. Aleshores, crear-la, o sigui, jurídicament s'haurà d'anar una altra vegada al notari per crear ara ja no una cooperativa de primer grau, sinó una de segon grau, amb l'aportació en un compte del capital aquest mínim, i després vindrà una part molt important i que, a més, aquí no hem tingut massa sort en les primeres d'allò, que és la de començar a buscar algun tipus de subvencions o fons de finançament. De fet, en tots aquests projectes que estem iniciant, jo crec que la part crítica de tots els nostres projectes és aquests 2 primers anys de tot això, que és posar en marxa tota aquesta maquinària per poder tenir, ja començar a facturar, començar ja a quedar un petit resultat, un petit excedent de les nostres operacions, ja estem amortitzant préstecs si és que estem finançant les plaques amb préstecs, és a dir, aquest engranatge que costa una mica de posar, quan després comenci a rodar això ja anirà a tota velocitat. I després comencem a pensar en 1.000 projectes més de transició energètica que van molt més enllà de les plaques. Jo crec que les plaques té una sort, que és que fas transició energètica i, a més, surt a compte. I quan es compleixen aquestes dues coses és molt més fàcil. Però després en podem fer molts més. Podem fer mobilitat sostenible compartida amb Som Energia, amb Som Mobilitat. Podem fer moltes coses que tots tenim una mica en ment i que, de fet, venien en la línia de tot el que ens ha explicat l'Hermen al principi de tot. I quan tinguéssim aquestes fonts de finançament, que, esclar, cap de les cooperatives podrem posar-hi molts diners perquè la nostra estructura també són molt febles, no? Quan això d'allò, aleshores començar a crear una mínima estructura i organització. Al principi suposo que haurem de començar molt amb assessoraments externs parcials per aquells diferents temes, però que a poc podrem tenir tots igual alguna persona que comença a fer-nos ajudar-nos a fer tot el tema comptable, alguna persona, algun enginyer que ens pot assessorar, que fa un seguiment continu de totes les nostres instal·lacions. És a dir, haurem d'anar buscant totes aquelles eines que ens ajuden a tirar endavant aquest projecte a nivell municipal de cada un dels nostres municipis, però que necessitarem en algun moment aquest recolzament de nivell superior. Aleshores, i aquesta era una mica la meva presentació, el que us volia explicar. Per tant, no sé, ara no és el moment, però en algun moment sí que jo crec, si sona que us encaixa aquesta idea, jo crec que en algun moment ens haurem de començar a posar tots plegats a treballar en aquesta cooperativa de segon grau, que no sé com li haurem de dir, alguna cosa d'Osona, Energia, Transició o la NEO, vagi, el nom que hem d'allò, i que sigui la gran peça que ens ajuda a tirar tots els nostres projectes endavant, perquè si no aquí tindrem una dificultat important a nivell de cadascuna de les diferents cooperatives de la comarca. No sé si m'he excedit molt del temps. No, perfecte, Balanyà. Ramon, merci. En principi, passaré la paraula a la Margarida Feliu, que també volia comentar diferents temes i per fer la cloenda. Margarida. Sí, però i sí, escolta'm, i una mica de torn obert de paraules també, el fem, d'acord? Si... Se t'ha silenciat, Margarida, se t'ha silenciat. Perdó. Val. A veure, primer 4 coses. Hi ha gent que demana en el xat si compartirem les presentacions, d'acord? Bé, soc la Margarida Feliu, la vicepresidenta tercera del Consell Comarcal de l'àrea Medi Ambient i Sostenibilitat, per si no, els que encara no ens coneixem. A veure, sí que les compartirem, evidentment, però a més, tot el projecte que el Blermen ha presentat està a la pàgina web del Consell Comarcal d'Osona, en l'apartat Agenda 2030, en el lloc que diu Transició Energètica.
Allà trobareu la presentació i també trobareu el projecte sencer. Això, una informació. A nivell de temes amb els que hi podem estar-hi treballant, sabeu que Osona, no sé si ho sabeu, però Osona, el Consell Comarcal d'Osona, amb aquest projecte, forma part d'un reconeixement europeu que es diu Europe City Facility, que només hi ha 7 a nivell de l'estat espanyol aquest any 2021, i que una de les finalitats és que siguem capaços d'organitzar-nos. O sigui, la finalitat d'aquest diguem-ne, reconeixement és que siguem capaços de fer aquesta governança. Aquesta governança que l'aprendrem fent-la, perquè l'aprendrem fent-la i l'aprendrem de manera col·lectiva, doncs ens ha de servir per veure com hem de ser més eficients, no només a nivell energèticament, sinó a nivell social, per fer aquesta transició que dèiem, aquesta transició que de cada municipi sorgeix. Per què? Perquè la gent en té ganes de ser protagonista i, per tant, el que estem fent una mica aquí és veure com podem ser protagonistes d'una transformació, d'una transició que la fem des del territori. Per tant, en aquest sentit municipal, amb aquestes 14 possibilitats i més que poden anar-hi bé, és no només crear les cooperatives, que això ja és un pas molt important, sinó que aquestes cooperatives vagin relacionades a uns projectes. I, per tant, hem començat a veure quins són aquests primers projectes. En aquests primers projectes, també a nivell col·lectiu, a nivell comarcal, s'està treballant en un projecte d'acompanyament en temes de rehabilitació d'habitatges, a nivells de transformació energètica, no només a nivell municipal, sinó també a nivell de ciutadania. Aquí els companys i companyes que estan en l'Agència Local d'Energia d'Osona, tant el Consell Comarcal, el Gil, el Joan i el Pep, cada vegada reben moltes més demandes de gent, de ciutadania, que vol fer la seva transició energètica. Per tant, això serà un projecte també comarcal que estarà a disposició de tothom i també hi haurà uns espais de comunicació, perquè em sembla que ha sigut els companys de la cooperativa de Taradell que deien que on més hi treballem, més preguntes tenim. Això és absolutament normal. És a dir, com més hi treballem, més preguntes tenim, més dubtes tenim i, per tant, aquestes preguntes, si ens les fem entre tothom, necessitem un espai per poder dir el típic, preguntes freqüents que es fan, quina seria la solució o quina seria la possible solució en aquest moment. I, per tant, això que el Gil ens ha presentat també d'aquests projectes que ja comencen a ser realitat, ha d'haver-hi un espai de confiança mútua de tots i totes que d'alguna manera tinguem aquesta informació, tant a nivell municipal com a nivell de ciutadania, com a nivell d'osonencs i osonenques que siguem. Per tant, també estem treballant en aquest espai. Estarà obert a totes les cooperatives, aquest espai, i a qualsevol persona que d'alguna manera estigui interessat en tirar endavant, perquè en el fons hem planificat que ho farem no per crear només cooperatives, sinó perquè volem resultats, diguem-ne, de comptabilitat energètica. Per tant, ho tenim una mica totes aquestes peces i, sobretot, la peça de poder treballar en xarxa. Llavors, coses que poden passar. Una, és necessària, el que ha dit el Ramon, és necessària una cooperativa de segon grau? Doncs si considerem com a projecte, quan el vam pensar, és que és necessària, doncs aquelles cooperatives que hi vulguin formar part segur que s'haurà de fer una comissió per poder començar a treballar sobre aquesta possibilitat de fer aquesta cooperativa de segon grau. I com a Consell Comarcal, igual que la Vall del Gest ja té, doncs tindrem també un tècnic especialitzat, o tècnica, encara no el tenim, en tema de cooperatives energètiques. Una de les situacions, i per què ens hem trobat avui? Doncs perquè el cap de setmana 17, 18 i 19 de febrer la Mireia ja proposava i ens sembla fantàstic que al setembre fem, ella ha dit, un show gran. És important fer un show gran. Vol dir un show gran, vol dir fer una presentació important i sobretot presentar bones realitats. És a dir, no estem fent això per parlar-ne, sinó estem fent això per fer-ho. I a més ho hem de fer-ho, doncs això, demostrant que hem sigut capaços d'organitzar-nos per poder-ho fer. Però això vol dir que també ens haurem de trobar, no només potser telemàticament, sinó ens haurem de trobar d'una manera, doncs,
amb una mica més de calma també, perquè avui potser hi ha hagut molta informació, però per tant us agraeixo molt que us hàgiu connectat avui en aquesta petita marató, però és perquè del 17 al 19 de febrer, no sé si ho sabeu, es fa una fira a Vic, que és una fira de l'energia i la construcció sostenible. És una fira que es diu FEX. Aquesta fira que es diu FEX és un bon espai per poder, si considerem, hi ha hagut uns companys també de Taradell que han dit un dissabte al matí. És a dir, per fer una petita convenció en el que no només puguem presentar-nos, que avui ha sigut això, hola, què tal, ens hem presentat, doncs fantàstic, sinó perquè d'alguna manera visualitzem que ja formem part d'una xarxa i que potser podem fer, la proposta nostra seria fer una jornada de treball en el que poguéssim, si pot ser, ja que és una fira, esperem que ens permeti fer-ho presencial, però és una fira que en el fons hi ha estants, hi ha espais, hi ha xerrades, hi ha alguns companys d'aquí que parlaran, però que a més puguem compartir les necessitats de cadascuna de les cooperatives. Algú ha dit aquí, jo és que nosaltres només comencem ara, els altres porteu més temps, és igual, però les necessitats que tinguem, organitzar una convenció, una trobada sobre cooperatives, que seria la presentació de les que hi som a nivell d'Osona, però a més de poder contestar-nos o poder aclarir aquelles coses que considerem que són necessàries aclarir. Per tant, la proposta seria que 17, 18 i 19 de febrer fer una trobada amb més temps per poder treballar cada un d'aquests temes que ens preocupen i, per tant, fer un programa que us el passaríem a valorar, perquè es digueu, escolta, nosaltres creiem que hauríem de parlar d'això, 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 i després convidar a aquelles persones que ens poden ajudar a que aquest procés sigui, d'alguna manera, més enriquidor. Per tant, jo només us volia dir amb què estem treballant. També estem treballant en tema de polígons, però això potser no forma part tant, és més a nivell d'ajuntaments que no a nivell de cooperatives en aquests moments. Això no vol dir que les cooperatives no hi puguin treballar. I aquest projecte que l'Hermen ha presentat al principi, ara el que hem d'anar posant és qui ho farà, és a dir, qui anirà fent cada una d'aquestes coses. I els exemples que tinguem a cada municipi, el que hem de fer és visualitzar-ho i ajudar-nos. Algú ha dit, jo he copiat els estatuts de no sé què. Doncs molt bé. Hi ha cooperatives que tenen comissions de treball de diferents temàtiques. Doncs el que es tracta és de saber-ho, aquestes situacions, i d'alguna manera establir una jornada, en aquest cas el proper mes de febrer, per poder-hi contestar-nos i anar avançant. I l'altra, la proposta de crear una petita comissió per crear un camí per veure si realment la cooperativa de segon grau, que per nosaltres creiem que és una eina indispensable, ens pot ajudar a que realment la col·lectivitat fora del nostre municipi ens permeti gestionar-ho d'una manera al màxim d'eficient possible. Aquesta seria una proposta i, per tant, per això avui, el 12 de gener, us volíem convocar per veure si creieu que estaria bé, us passaríem una fitxa, una petita demanda de dir, escolta'm, vosaltres, que el dia que us vau constituir, el que no us constituir, i que d'alguna manera, del 17 al 18, 19 de febrer del 2022, hi hagués una presentació pública d'aquests inicis, encara no les bones pràctiques que deia la Mireia, La Mireia ho deia, al setembre hem de tenir bones pràctiques per fer aquest show que ara estava dient, però d'alguna manera fer aquesta presentació en aquesta fira. És una bona manera també d'altres cooperatives d'altres llocs que no són d'Osona que també ens puguin ajudar en aquest procés que amb aquesta energia s'ha començat a la comarca. Jo només volia situar això per veure si considereu que és això el que podem anar començant a treballar i que ara, si algú obrim, diguem-ne, no tant per entrar en debat, però obrim que tothom pugui dir quines altres coses considera que hauríem de fer, d'acord? A nivell col·lectiu. Sense entrar en debat perquè ja passem mitja hora del que és el temps, però sí d'alguna manera per recollir-ho i perquè siguem en contacte. No sé com us sembla, si algú
Vol demanar alguna cosa o vol... Hi ha algun tema que vulgueu destacar? Hi ha el Pau que ens diu que hi hauria la Unió de Renovables i la Federació de Cooperatives Energètiques, ho veieu en el xat, que si ens podrien donar un cop de mà en relació a la cooperativa de segon grau i els serveis que pogués prestar. Perfecte. Si algú a nivell de cooperativa després, la setmana vinent, vol fer algun comentari perquè heu parlat amb els companys i companyes de la cooperativa, doncs ens ho feu arribar a l'agència, li feu arribar directament al Gil o al Joan o al Pep i nosaltres d'alguna manera estaríem treballant per com podríem fer un grup per anar pensant en aquesta cooperativa de segon grau i com organitzar una trobada dins de la Fira de l'Energia i la Construcció Sostenible perquè ens pugui seguir ajudant a avançar. I després anar creant tot de projectes d'aquestes bones pràctiques perquè al setembre, Mireia, puguem fer una trobada amb el que presentem ja bones pràctiques també. No només la creació de cooperatives, sinó bones pràctiques. Fins aquí. Com ho veieu? Era per posar programa, 2022, Ningú diu res? Sí? Doncs, escolta'm, doncs ho deixem aquí, si voleu. Sí? Home, en Ramon ha dit que era un goig veure aquest planter de persones sumant, no? Doncs, si més no, vull repetir això, que moltes gràcies a tots, volia dir això, i totes. I jo crec que quan en els municipis es fan les reunions, jo crec que heu d'estar molt... Estem, és a dir, com a persona, com a veïna d'un municipi, que de les reunions que es facin en els vostres municipis hi hagi més gent moltes vegades de la que a vegades preveus. Jo crec que en aquest cas és dir, l'energia, no sé qui ens ho va dir, això sempre no ho recordo, Hermen, qui ens ho va dir? L'energia, en una de les presentacions del projecte, encomana o... Sí. Alguna cosa així, no sé què ens van dir. És a dir, l'energia ens encomana. És una manera de pensar que encara som capaços de transformar alguna cosa d'una manera col·lectiva. I, per tant, no és tant una transició energètica, sinó també és una transició de model i de fer-ho de manera col·lectiva. Per tant, sí, Jordi, gràcies de dir-ho i, a més, realment fa molta il·lusió. També en els municipis, suposo, quan feu les trobades, que hi hagin molts veïns i veïnes. Doncs ho deixem aquí, us sembla? Doncs moltes gràcies. Tenim molta feina. Una paraula demanada. Sí, hi ha una paraula demanada. Perdó, qui és? David? Soc el David. Simplement vaig parlar amb Antonio i em va convidar a estar aquí. M'ha agradat molt i he après moltes coses i trobo que hi ha això, una energia i un potencial brutal amb el que esteu fent a Osona. Jo soc d'una cooperativa que es diu Fem Procomuns i em va comentar l'Antonio que avui no hi havia temps per parlar-ne dintre d'aquesta sessió, però havíem parlat, nosaltres fa un temps que estem agrupant també a la gent, a entitats que són sòcies per tenir eines tecnològiques que no depenguin de les multinacionals i ens va explicar la problemàtica que teníeu de que les cooperatives quan es creen a l'inici no tenen diners, diguéssim, per fer això i acaben anant a parar en mans d'aquestes multinacionals i us hem fet una proposta, però m'interessava sobretot estar aquí perquè nosaltres tenim les economies comunitàries com un dels objectius de la nostra cooperativa en un altre àmbit de treball i m'ha agradat molt de conèixer com està anant aquest procés, que crec que sou pioners com a comarca i que esteu fent molt bé les coses d'una manera replicable, que això és molt interessant. I res, t'agraïa poder haver estat aquí i ja anem parlant de les altres coses. Moltes gràcies, David. Doncs, qui més hi ha que vol... S'ha animat la cosa, Margarida. Qui més? Hi ha més paraules demanades. D'acord. M'ha desaparegut el missatge, no sé qui era. Sí, em sembla que era algú de Fogueroles que volia parlar. Pau Prat. Jo he demanat... Sí, en Pau i en Guillem. Exacte. Jo he demanat, començo. Sí. No, res, era més que res posar potser una mica de deures per aquesta pròxima jornada, portar-ho bé. A nosaltres el que realment ens preocupa
és el tema que preocupa a tothom, suposo, que és el finançament d'això. Nosaltres tenim un projecte que la Diputació ha fet el projecte amb un material molt bo, perquè l'hem començat a estudiar, són tot plaques de SunPower, que això vindria a ser com un Ferrari de les plaques, però bueno, fent una estimació, clar, les nostres plaques valdran uns 120.000 euros. Clar, finançar això se'ns fa com una mica farragós. Més l'ICAEN ens donarà una quarta part si estem molt de sort. Bueno, és saber tot això, aviam si hi ha una idea, si hi ha un... Pau, perdona, el que el Gil ha explicat abans, d'aquella aplicació que et permet fer... De crèdit i tot això, sí. Sí, això us ha servit o heu mirat ja? No hem... De moment no hi hem entrat profundament. Amb en Gil n'he parlat, i suposo que en parlarem demà perquè ens veiem, però és un tema que és el que trobem més farragós i com és el més difícil de vertebrar-ho. I és això, no sé, aviam si a través del Consell hi ha una línia a seguir, si, entre tots plegats, donar-hi 4 voltes, aviam si podem consensuar, més que res, un camí a seguir en aquests casos. D'acord, ho anotem, però l'important és que tinguem aquests camins, doncs això, com jo li dic a vegades les receptes, no? Sí, només per contestar-te una mica, Pau. Que d'alguna manera es facin, però crec que alguns companys ja hi han començat, Sí, Pau, amb això estem treballant. L'Herben va començar, Balanyà també estem amb COP57, estem amb FIARE, els de mateixa de Caixa Enginyers, que és on bàsicament crec que tots heu obert el compte perquè era el que ens posava més facilitats. Sé que també estan preparant una proposta de finançament d'aquests projectes. Demà hi ha una trobada de FIARE, COP57 i Fundació Seira per fer finançament de projectes d'aquest tipus. O sigui, jo crec que no dic segur que ho aconseguim, però jo crec que s'estan movent moltes coses en aquest sentit i ho aconseguirem. Perfecte, ens tranquil·litza sentir això. Moltes gràcies. A veure, per exemple, en les converses amb COP57, l'esquema bàsic que ens han plantejat de moment amb ordres de magnitud que estarien pel que dius, o una miqueta més. Si és molt més ja en parlarem fins on poden arribar, però diguem-ne que amb el concepte de que la cooperativa es fa sòcia de la cooperativa, en aquest cas COP57, doncs ells poden donar que en teoria és a 10 anys, però pot ser flexible, pot incloure, diguem-ne, la part a llarg termini, que seria el cost net, diguem-ne, i una part més crèdit pont per l'IVA o fins i tot la part de subvenció fins que no es cobri. Parlaven d'uns interessos del 3, això de les festes, 2,75 o 3. Abans de Nadal me'n recordava de la xifra, però bueno, està en l'ordre del 3. Jo crec que era un 3. Anotem això de finançament i ho compartirem. En FIARE també és un 3. I d'alguna manera demanen una garantia, però no és una garantia notarial, no és una garantia registrada, sinó una garantia més, diguem-ne, de solidaritat cooperativa en el soci. Per tant, en principi, aquesta és una esperança molt important perquè si pugui apuntar tothom hem d'evitar que la gent hagi d'invertir i avançar diners. Hi havia una altra? Sí, havia aixecat jo la mà. Era un tema que anava més relacionat amb el que ha comentat en David Gómez de Fem Procomuns, que crec que el tema de lligar aquesta transició energètica comunitària també amb altres transicions cap a l'economia social i solidària, crec que també és molt rellevant cap a aquestes eines ètiques comunitàries. Jo, personalment, a l'associació a la que treballo estem utilitzant les eines de Fem Procomuns amb el Commons Cloud i personalment crec que és una opció molt interessant de poder-se desvincular també d'aquests monopolis i ja que ens volem desvincular energèticament, doncs també
també d'aquests altres. Doncs només aquest comentari. Gràcies. Gràcies, Guillem. Hi ha alguna altra mà demanada? No la veig, No, oi? Ai, ara una. El Lluís, doncs, va, l'últim. El Lluís. Vinga, Lluís. Lluís i una persona més, em sembla. Sí. Sí? Sí, no, arrel del que heu comentat de la cooperativa de segon grau, que he trobat interessantíssim, sí que potser em preguntava si ens havíem plantejat estadis previs, no tan complexes com el fet d'internalitzar tot el que seria els temes de facturació, tots els temes que serien de compra-venda, mercat i tot això, entenent que podria haver-hi un estadi previ en què les cooperatives de primer grau, com si diguéssim, agreguessin tot el que seria la producció i poguéssim fer una mica més de lobby a l'hora de tenir tractes amb cooperatives ja més especialitzades, comercialitzadores, com podrien ser Som Energies, Enercops, que precisament aquests tipus de serveis ja els oferirien. Vull dir que després, en el moment en què això anés avançant, en unes segones fases, sí que es podria arribar a tot això que plantejau, però jo ho he trobat potser d'un nivell molt ambiciós, a nivell de cooperativa de segon grau, i que fins i tot podria tenir unes finalitats prèvies més de negociar PPAs conjunts que ens farien ser molt més competitius globalment. No sé si això ho teníeu molt meditat o... Bé, jo crec que el que hem de fer és anar trobant el camí que ens faciliti més les coses. Existeix algun model. Per exemple, a València hi ha uns que es diuen Sapiens, que de fet és això, dona serveis. Si ens surt més econòmic fer-ho a menys que no pas crear una estructura pròpia, doncs suposo que tirarem a menys. I en el moment en què no sigui així, doncs hem d'anar trobant els camins. Jo crec que no ens hem de tancar en res i hem d'anar buscant allò que sigui millor pels nostres respectius projectes. I llavors, jo crec que sí que acabarem fent una cooperativa de segon grau perquè estic convençut que ens aportarà moltíssim. Perquè des de cada una de les cooperatives individuals és difícil tirar tots aquests projectes endavant i necessitarem com un consell comarcal, per dir una forma, del món cooperatiu. Però que ens facilitarà molt, que serà... De fet, l'oficina, ja veig que hi ha un comentari i la veritat és que és tal qual. L'oficina d'energia de l'EO, Mangil i tots, que no tots absolutament són bestials, però ens donen un servei molt als ajuntaments. Fins ara es havien focalitzat molt als ajuntaments. Com que no s'arruguen per res, s'han posat amb aquesta història de les cooperatives, però evidentment no. En algun moment necessitarem fer-ho dins del nostre àmbit, això, i ens haurem d'organitzar. Jo crec que tard o d'hora acabarem fent una cooperativa de segon grau que és tant o més fàcil o no gaire més difícil que fer una cooperativa de primer grau. Per començar ja no necessitem 10 socis, ja només amb 2 ja en tenim prou. Jo crec que ho acabarem fent. I serà la forma d'agilitzar-ho, jo crec que sí. Però bueno, no hi ha res escrit, o sigui que si hi ha una altra opció que per alguna faceta és més fàcil, per una altra banda, doncs la que sigui. Això hem de saber ser oberts i saber trobar el camí més fàcil en cada cas. Jo no posava en dubte el de la cooperativa de segon grau, que ho veia molt bona idea, vull dir que és a què dedicar-la, no? Siguem molt conscients, tothom, que no és fàcil arrencar aquests projectes. Cadascun d'ells vol molt coneixement, posar en marxa uns models que moltes vegades són més o menys nous, i això és un esforç que des del pur voluntariat segurament no podem fer. Per tant, necessitem un suport de professionals i tenir recursos per aconseguir aquest suport és complicat. I al mateix temps és molt important per l'èxit del projecte global nostre que la informació flueixi, que la coordinació també flueixi i que, ja s'ha dit al principi, que siguem eficients a base d'aprofitar uns dels altres de la feina que anem fent. Amb un tema avançat algú més, doncs això s'ha de compartir ràpidament.
Però compartir això també vol temps i vol dedicació. I si no hi ha gent podent fer això amb temps i amb coneixement, doncs ens podem quedar a mig camí o fins i tot generar, diguem, alguna frustració. Per tant, aquest és un tema molt crític, l'estem veient, jo el vivim a Sant Pere, on segurament tenim bastant de coneixement i experiència en tot això i malgrat tot veiem les dificultats i estem evidentment disposats a compartir aquest camí que anem obrint, però això vol recursos, perquè si no el temps, el dia té 24 hores i no totes es pot treballar, no? Per tant, hem d'aconseguir aquests recursos i segurament, doncs, ajuntant forces, podem tenir algunes opcions que per separat seran més difícils. Si us sembla, li donem la paraula a l'Antoni ara, que és l'últim que l'ha demanat, i ho tancaríem aquí dient que aquesta setmana, a nivell de cooperatives, si voleu fer arribar a l'agència totes les coses que no hem acabat de parlar aquí, doncs perfecte, i que us preocupa. I després, doncs, a finals d'aquest mes us enviaríem proposta per poder fer una presentació o una trobada o una convenció o amb tots aquests temes que us preocupen a dins de la Fira de l'Energia, que seria un bon marc a nivell de comunicatiu per poder donar visibilitat a aquesta feina que esteu fent. Toni, perdó. Sí, només dir això que deia l'Hermen, de compartir, el primer intent de compartir que vam fer des de Taradell és de les coses que vam rejuntar arran de fitxers, els models de cooperativa, la llei, els passos, diferents coses, les vam compartir amb una carpeta que no sé si ja ha començat a rotllar, perquè era una primera proposta, li vam passar amb en Gil, si no us ha posat l'enllaç aquí al costat en el xat, i allà hi ha els documents que ens van semblar inicials, en plan senzill, no posar masses coses, i els primers models de les primeres cooperatives que s'havien fet, que els hi van demanar permís si ens deixaven també de penjar-ho, no hi ha dades personals. Són models per tots aquells altres que estàveu començant, que estàveu en els grups promotors, doncs en comptes de perdre temps en buscar la llei, en buscar tal, en buscar qual, doncs és un primer recull, un primer repositori d'aquestes coses que haurem d'ampliar, com diu l'Hermen, fer-ho ben fet i amb temps, però que la primera feina feta, això, aprofitem feina feta. Doncs perfecte. Doncs moltes gràcies a tothom. Gràcies de compartir aquesta tarda. Gràcies, bona tarda. Vinga. Moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies per organitzar-ho. Endavant totes les cooperatives. Ens veiem. Adéu-siau. Bona nit, gràcies. Adéu, bona tarda.